el Partit Popular està tan esquitzat de dubtes i casos de corrupció que no hi ha contractació que analitzem que no els sospites. Tant és així que després que el diputat Vicent Sales anunciara que els contractes de la Diputació que Compromís atribuïa a Engloba van ser en realitat atorgats a l'empresa Arcana, i des d'aleshores s'han disparat les alarmes. Arcana és una empresa que en poc més d'un any ha aconseguit diversos contractes de la Diputació, amb la particularitat que Arcana pertany a Anna Rosa Sanfeliu, cap de premsa del Partit Popular a l'Ajuntament durant més de 10 anys. És curiós que la contractació que ha alçat aquestes sospites fora inicialment guanyada per l'Agència Planificadora Publicitària, però la seva retirada va permetre a Anna Rosa Sanfeliu fer-se amb el contracte. Clar, es dona la casualitat o no que en l'agència també figura Anna Rosa com a treballadora en la seva plantilla. I és que el Partit Popular és com un bàndol de gabinots, que dispares al bulto i quasi segur que encertes.